dos escriptors, però un és presentador el Jordi Basté de RAC1, vale? I Marc Artigau, escriptor, vale? El títol, els coloms de La Boqueria, de l'editorial Rosa dels Vents. Després tinc aquest, per fonamentar el castellà es diu Heridas Abiertas, de Stephen King, és molt famós el Stephen King. També n'he parlat ell també, de l'editorial Roda és negra. Aquí tinc un altre llibre, que és també fonamentar el castellà. Vale? Sí que us vull adelantar que el PDD i el meu canal estan un portal fonamental la comprensió lectora del català, però també tots els llibres sempre no seran en català i per què no també fonamentar una mica la comprensió lectora del castellà, però el canal serà fonamental la comprensió lectora del català, vale? Ara tinc aquest llibre a les meves mans, es diu Sepultado con sus huesos, de l'escriptora Jennifer Lee Carney, de l'editorial Umbriel. Aquí tinc un altre, que és aquest sí, fonamentar el català, comprensió del català, es diu Abans de gairebé tot, de l'escriptor Víctor de l'Árbol i de l'editorial La Columna. Ja us aniré ressenyant, vale? A mesura que anem fent. Aquesta fonamentar la comprensió lectora del castellà. Es diu Sala de Espera, de José Luis San Pedro, i de l'editorial Plaza Gims.